què et sembla com ha tornat el 10? Bé, nosaltres ja l'hem vist entrenar, l'hem vist amb moltes ganes. Això vol dir que es troba bé i que ha fet un bon treball i el necessitem. És el millor jugador del món i amb ell som molt més forts. Quin gran partit ha fet, sobretot destacant més enllà del 4-0, el partit que heu fet amb la tensió que heu posat des d'inici, amb molts canvis respecte a l'últim partit de Lliga, que s'ha vist que l'equip s'agafava molt seriosament al partit. Sí, sabíem que no seria un partit fàcil i nosaltres volem lluitar aquesta Copa, volem guanyar tots els partits, intentar millorar cada dia i jo crec que no és sol avui, ja portem uns quants partits que l'equip està jugant força bé. Com t'has trobat personalment? T'està costant entrar a l'equip? Estàs jugant molt a la Copa? Sí, tinc que anar agafant minuts i aprofitar el que em doni el míster i quan no jugui, doncs, a entrenar i cada dia em trobo millor. Perquè de plegar res de res. De moment acabem aquesta temporada, després ja ho veurem, però la meva idea és seguir i si segueixo disfrutant seguiré. Gràcies i felicitats. Moltes gràcies. Doncs seguirà aquesta temporada segur, i ell ho ha dit moltes vegades, si pot, si el cos aguanta, fins als 40 anys. Gràcies.